Un pas endavant, estem construint un estat propi. Sota aquest lema, Esquerra Republicana està duent a terme una campanya per informar als ciutadans del nou model de finançament i el seu procés de negociació. Aquest dimarts a la tarda, els republicans han instal·lat un punt informatiu a la plaça Vella per difondre els reptes que representa disposar d'un nou pressupost i que ha de permetre afrontar el nou model de finançament. Esquerra Republicana vol explicar des del seu punt de vista una batalla que va iniciar el 1993 amb una campanya en solitari per denunciar l'expoli fiscal. Els republicans aposten per destinar uns 900 milions d'euros a dinamitzar l'economia i uns 920 milions per impulsar polítiques socials. La segona fase d'aquesta campanya constarà de diversos actes a nivell local i comarcal, com ara la conferència del president d'Esquerra, Joan Puigcercós, que farà aquest dijous a la Sala Fòrum de Diari Terrassa. L'estand de la plaça Vella ha estat atès per membres de l'executiva local i militants del partit.